Ciutat de Tarragona presenta La Playa Podcast. Tots els protagonistes del surf i les seves modalitats del litoral català a Ràdio Ciutat de Tarragona. Aloha playeros, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Benvingudes i benvinguts a un nou episodi de La Playa Podcast, avui des de la terrassa del Board Riders Barceloneta per conèixer la història salada d'un surfista de 26 anys, nascut i criat a Barcelona, estudiant de Màrqueting i Relacions Públiques, instructor de surf, la gran passió de la seva vida que va descobrir gràcies al seu oncle i a un somni. Pol Fonseca, benvingut a La Playa Podcast. Moltes gràcies. El teu oncle i un somni, de quina manera van influir en la teva passió pel surf? Bueno, doncs el meu tiet va ser un surfista, va surfejar aquí a Catalunya als anys 90 i un dia, me'n recordo que en un dinar familiar em va explicar que ell surfejava, cosa que no tenia ni idea, no ho sabia. I aleshores jo li vaig començar a fer moltes preguntes perquè no m'esperava gens, jo no sabia quasi res d'aquest esport, no ho sabia. Aleshores, ella em va començar a explicar que viatjava, però que a la vegada també surfejava molt per Catalunya. I des d'aquell moment, des d'aquell dia, que potser jo tenia 13 anys aproximadament, vaig quedar pensant uns dies amb tot el que m'havia explicat, amb les històries que m'explicava i de més, fins que, com el que deies, que un dia vaig tenir un somni superrealista que estava surfejant, però molt. O sigui, era com, quan surfejo ara el que veig, doncs estava veient el mateix. I el més increïble és que en aquella època jo no havia vist quasi ni vídeos de surf ni res, o sigui, no sé com el meu cap va arribar a imaginar allò. I res, una vegada vaig tenir aquell somni, vaig trucar al meu tiet, o el següent cap de setmana que el vaig veure li vaig dir: acompanya'm a algun lloc a comprar una taula de surf i... Com es diu el teu tiet? Ciro, es diu Ciro. Ciro. Sí, acompanya'm a no sé qui, a m'orienta, no sé què he de fer. Però clar, imagina't, ella que en aquella època ja havia deixat de surfejar feia molt de temps, i em va dir: hòstia, jo ara, no sé, vaig a buscar a veure què trobem. I vam anar a Tàctic. I va ser el primer contacte amb taules de surf i material, jo vaig flipar. Perquè ell sempre m'ha motivat amb tot, amb qualsevol decisió que he volgut prendre a la meva vida, no només amb esport, amb qualsevol cosa. Sempre m'ha recolzat moltíssim. I amb el surf, doncs més. Al final la meva família, tampoc ningú més sabia de surf, però ell coneixia el que hi havia darrere del surf, i més d'un surf molt autèntic, que és el que va viure ell als anys 90. Llavors sabia que això era esport, naturalesa, amistat. Sabia que eren coses molt maques que em podia portar aquest esport. Llavors ell va ser la persona que em va motivar de sempre i que, de consells o tot, però més que res, sobretot recolzar les meves idees, jo crec, que ha sigut la seva, el que ha fet sempre. Ets un surfista que viatja molt, però no molt lluny. Ets un surfista de proximitat. No s'ha d'anar molt lluny per trobar bons spots? Jo, de moment, aquesta ha sigut la filosofia que he seguit, perquè a nivell logístic i de diners, abans que era més jove, doncs el que em vaig adonar va ser, tinc la sort de viure a Catalunya, que estic molt a prop del nord d'Espanya, que tinc una comunicació directa amb avions a llocs propers amb molt bones onades, que requereix menys temps per arribar, i després els diners, que evidentment, això és bàsic el que diré, però no et gastes el mateix en una setmana pujant al nord que anant en 3 setmanes a Indonèsia, per dir alguna cosa. Aleshores, jo en els últims anys, sobretot ara, no tant, però al principi és això, escapades del pujar al nord, una vegada ja vaig fer bastant de nord, sobretot Astúries, però tot en general. Es como tu segunda casa, ¿no? Asturias. Sí. Es donde vas a aprender y te hiciste como surfista. Sí, és on vaig començar realment a agafar onades de qualitat, diguem. Les primeres van ser allà, i és on vaig passar més dies seguits surfejant per primeres vegades. Llavors és on vaig assentar més els coneixements, que al final això és bàsic, no? Poder estar uns quants dies i et pots pagar un molt bon bany, però com no estiguis mínim 4 o 5 dies, 6, entrant a l'aigua cada dia, aquesta és la manera que s'aprèn. Sí, al principi va ser Astúries al nord. Després ja vaig conèixer bastanta gent del sud, d'Andalusia, i vaig començar a baixar pel mar i de més. Costa més allà agafar onades, perquè sí que has d'anar més en previsió, però hi ha molt bones onades i el clima és una passada. Canàries, el mateix, Fuerteventura, i després França, també per proximitat. Però sí, això va ser sobretot al principi.
¿Y qué tipo de sensaciones encuentras en cada lugar? ¿Qué tipo de olas, por ejemplo, te encuentras en Canarias, en Francia, en el sur? ¿Eliges los spots dependiendo la ola que quieras? Sí, més que res, al final, quan per planejar un viatge, el que faig és dir, vale, tinc aquesta setmana lliure. Doncs intento pensar, aviam, si estic molt cap a l'estiu, Andalusia o Canàries segurament no funcioni tan bé per la situació geogràfica i segurament hi ha més onades, però bueno, llavors tiro al nord o tiro a França. Però a nivell de qualitat d'onada, o de forma, o de picos, tampoc em considero una persona que m'obsessioni i vulgui avui tubos, o avui una onada superllarga, un point break. Jo em conformo amb el que tinc i m'adapto, que me'n vaig a Astúries i no em funciona on estic, doncs em moc una mica cap a una banda o cap a l'altra. Andalusia, el mateix. Canàries, jo què sé, Forteventura, que no funciona al nord, doncs em moc a l'est, vull dir. Però no és que vagi buscant tampoc una onada soñada. Crec que com a surfista tinc la gran sort de que em conformo amb el que tinc. I no sé com els meus amics els veig patir, plorant, histèrics, perquè no troben la perfecció. Està lo que hay. Enjoy, no sé. Fa poc temps vas viatjar al Marroc. Com és surfejar al Marroc? Molt bé, la veritat que m'agrada moltíssim. Molt bones sensacions, un entorn super diferent, que només veient els paisatges i els llocs on estàs surfejant ja una passada. I després, bueno, al final no deixes d'estar surfejant al desert, com aquell que diu, perquè al final pues, quasi el Sàhara. Aleshores, bueno, molt bé, contrastos molt macos, aigua molt neta, també vaig agafar molt bon temps, amb la qual cosa, doncs, bueno, els contrastos d'un color d'aigua molt maco amb el desert i després la qualitat de l'onada molt bona, molt bona. No vaig agafar una setmana que estigués especialment gran, però bueno, que es podia surfejar perfectament, hi havia qualitat d'onada, amb la qual cosa tranquil, a l'aigua. I després sí que va ser un pont de desembre, amb la qual cosa hi havia bastanta gent, hi havia bastant turisme, però cap problema, realment no... Bueno, al final és una màquina d'onades, allò. Estan entrenades tota l'estona, amb la qual cosa encara que hi hagi molta gent a l'aigua, es porta bastant bé, Al final el Marroc el que té són moltes onades de dreta i molt point break, moltíssim, que és el que realment la gent va buscar. Bueno, doncs unes onades d'una qualitat increïble, bastant fàcils d'entendre, es veu... Bueno, més ho vaig agafar bastant ordenat i amb poc vent i amb bastant període, amb la qual cosa, bueno, veies unes condicions molt fàcils, tal qual arribaves, encara que no coneixis molt bé la platja, veies ràpid com funcionava i entraves i ja està, esperaves i surfejar. Sí que, bueno, això, bastanta gent, però bueno, jo a les platges on vaig surfejar, molt bé, cap problema amb ningú i la gent comportant-se bastant, que això s'agraeix. Al final cada persona té la seva situació i cada persona s'adapta als seus viatges i als seus hobbies com poden. Però jo entenc que si tu pots anar encara fent viatges més petitets, però tenir més freqüència, és brutal. A qui no li agrada anar-se'n 3 setmanes a Indonèsia o a Mentawai o a Maldives, jo què sé, és una passada de viatge. Però molta gent no pot permetre's aquest tipus de viatges, o si tu el pots permetre una vegada a l'any, no més. Amb la qual cosa, bueno, a mi de moment aquest sistema d'anar fent viatges m'ha anat perfecte. Vamos. Surfista de proximidad. Sí. ¿Cómo recuerdas los tiempos cuando comenzaste? ¿Cómo era esto hace 11 años, ¿no? ¿Cómo era la Barceloneta en ese tiempo? ¿Qué se veía? Bueno, jo el que me'n recordo, és que realment ja fa bastant temps. Va ser el 2013, crec que a l'hivern de 2013 vaig començar, crec que va ser 2014, igual el primer hivern que vaig surfejar aquí, a la Barceloneta. Jo el que recordo és que hi havia poca gent de la meva edat, veia gent més gran. O igual perquè em semblaven més grans a mi, perquè al final jo tenia, no sé, 14 anys o així. Però sí, recordava veure gent més gran que jo i, evidentment, moltes menys persones. O sigui, me'n recordo els dies que... Molts dies podia anar a fer surf entre setmana perquè estava al batxillerat i sortia a les 2 del col·le, amb la qual encara tenia un parell d'hores de llum o 3 per arribar. Però el que recordo de caps de setmana, amb bon temps, que deia, ostres, hi ha molta gent avui a la platja, no sé què, fent surf. Ho compares amb avui, no tens a veure. Allò no era molta gent. I tampoc fa tant. Realment no fa tant temps. ¿Por qué crees que se ha masificado tanto el surf? Bueno, pues perquè s'ha posat molt de moda, és un esport que enganxa moltíssim, que ven moltíssim. Pues és que és normal que la gent vulgui fer surf, és guai fer surf. Ara mateix està en el punt que és superguai fer surf, amb la qual per això, perquè hi ha moltíssima moda. Qual bé, però al final suposo que, com tot,
moltíssims esports o moltíssimes coses, les modes, venen i se'n van. Amb la qual jo crec que ara encara està en el moment de creixement, igual segueix creixent o igual para, no ho sé. Però bueno, al final, mentre hi hagi ordre i la gent es comporti tot això, doncs perfecte, es pot surfejar moltíssimes persones a l'aigua realment.